El golbal és un esport d'equip per persones amb discapacitat visual. Està reconegut des de la Federació Internacional IPSA. Per exemple, es participen als Jocs Paralímpics de cada 4 anys, com qualsevol altre esport. Aleshores, aquest esport és l'esport d'equip, és un camp de 18 metres per 9, en el qual 10 metres són d'ample i és tota la porteria. Juguen 3 contra 3. Aleshores s'agafa la pilota i es tira rodant cap a l'altre costat. La pilota té uns picarols i aquests picarols el que fan és que l'equip contrari el pugui sentir i han de parar-ho com si fossin un porter de futbol. Si no són capaços de parar aquesta pilota, traspassa els jugadors, aquests 3 que hi han defensant, i serà un gol quan entra dintre de la porteria aquests 9 metres que us he dit. Aleshores, tot el camp està marcat amb unes línies tàctils. Això fa que les persones que juguin, tant si veiem com si no, com que juguen amb ulleres de visió zero, ningú pot veure res, aquestes línies són tàctils i es poden tocar. I això els fa el servei de poder-se orientar a l'espai per poder parar, llançar i estar en tot moment situats en el camp. Ens trobem que la defensa té una tècnica molt específica, que no hi ha molta transferència d'altres esports. Potser sí que el llançament sembla algun tipus de llançament d'atletisme, tot i que es fa per baix, o el llançament de les bitlles, però són moviments, els de la defensa en concret, que no tenen molta transferència d'altres esports. Llavors són molt específics i potser els jugadors no han practicat abans en cap altra disciplina esportiva ni en cap moviment en concret. Llavors, la tècnica de la defensa és complicada i després molt l'entrenament d'equip, coneixement de les característiques de cada jugador, perquè com que tampoc pots parlar ni tenir molta comunicació amb el teu equip, cal saber com són els teus companys d'equip per saber com has de jugar tu també. Els jugadors estan una a cada punta, però en línia, recta, i després més endavant i al centre està un altre, llavors no xoquem. Si ens estirem per parar la pilota no xocarem. M'agrada el golbal perquè em puc tirar a terra i a mi m'agrada estar pel terra. Perquè si estic al terra no puc caure més a baix. I sempre estic caient. Està molt bé perquè és semblant al futbol, ni que no ho sembli, i has d'estar sempre atent perquè si no et poden colar la pilota i no t'enteres. I has d'intentar llançar el més fort possible i has de tirar molt fort i intentar que no s'escolti la pilota i si ocupen tota la porteria que boti per sobre dels altres i marcar. Els beneficis que pot comportar fer esport a una persona amb discapacitat visual són exactament com qualsevol altre esportista. Parlien de desenvolupament motriu, però per a les persones amb discapacitat visual hi ha un augment de la seva autonomia, el fer esport, el poder moure's, venir aquí, el desenvolupament físic, i això fa que hi hagi un augment de l'autonomia. I en l'esport en concret es treballa molt la percepció auditiva i l'orientació a l'espai. Dos aspectes importants en tot moment per moure's pel carrer, per anar a treballar, per fer activitats de vida diària. El que fa molt atractiu, sobretot, és el fet de jugar-hi, per tothom. Posar-se les ulleres, sentir una pilota, ser capaç de jugar a parar-la, poder llançar. Hi ha molt de moviment i, malgrat tot no veure-hi, tens una seguretat molt gran en el que és l'estructura de joc que fa que no tinguis por de xocar, que no tinguis por de tirar-te i aleshores pots jugar amb molta naturalitat.